Obriu l'adreça que apareix en pantalla al vostre navegador. Poseu el codi del vostre puntic i la contrasenya que us hagin donat. Seleccioneu des del fitxer i cliqueu D'acord. Tanqueu el navegador i aneu a la carpeta de baixades o downloads. Després feu un doble clic a la icona Puntic. Veureu una finestra del terminal, escriviu Y i la tecla Intro per continuar. Torneu a introduir la contrasenya que us han facilitat i seleccioneu Continua. Seleccioneu Sí per continuar. Ara seleccioneu Importa. Tot plegat triga una estona, entre 10 i 20 minuts. Espereu fins que es tanqui la finestra.